Crear archivo. Cliquem al mig i a les 5. Vale? Tornem a clicar aquí i posem el nom de qualsevol amic o amiga o familiar. L'Adriana explica com es guarda un número al telèfon mòbil. Una tasca que pels adolescents és senzilla, però que pels més grans pot ser tota una odissea. Ho fa de manera voluntària, al casal d'avis de Bigues i Riells. Això és el PIN, el programa d'introducció a les noves tecnologies. Com ella, 5 alumnes més de l'Institut Maria de Bell-lloc participen d'aquest programa. I doncs jo crec que així també, parlant amb persones grans i tot, doncs et relaciones més que no pas també amb el jovent de la teva edat i tal, i els hi pots aportar moltes coses i ells a tu. I és una cosa que, jo valoro bastant. Entre els principals dubtes dels avis hi ha guardar els contactes o enviar missatges. Es prenen les classes seriosament i fins i tot prenen apunts, però això no els treu passar-s'ho bé. Ara totes tenim mòbil, perquè encara que siguem grans, encara som aquest món. I jo m'agraden les coses modernes. Però, esclar, és que no en tenim ni un borrall. Només porten 3 sessions, però ja han donat els seus fruits. I ara ja sé posar els números de les adreces d'altres persones a dins del mòbil, que això no ho sabia fer. L'objectiu del programa PIN és introduir els majors de 65 anys en les noves tecnologies, ja siguin els mòbils o els ordinadors. Igual que ells han explicat coses de la seva vida que sabien, experiències i tot, doncs nosaltres per això, com hem nascut i amb un ordinador entre un braç, doncs els expliquem. Saber imprimir alguns documents, entrar a la caixa, fer l'indispensable, perquè avui en dia fa molta falta. Qualsevol cosa, a qualsevol lloc et demanen adreça electrònica. I que ha tingut un gran acolliment. Inclús en municipis del voltant s'ha creat una bona expectativa que probablement es farà a molts altres llocs. Les classes es fan els dimecres cada 15 dies al Centre Cívic El Rieral de Bigues.